Jo crec que no només és pel debat, sinó per l'experiència. És anar a viure durant 3 dies amb els teus amics i a preparar-se cadascú els seus arguments, però sobretot a fer pinya. I crec que aporta molt al nostre dia a dia i sobretot a les nostres amistats i al nostre grup. Doncs això, la convivència durant dia i nit i a part preparar la preparació d'aquest debat. Crec que és molt enriquidor i que sincerament ho recomano a tothom.